Hola, bon dia. Em dic Amparo Campos. Jugàvem a boletes. Per el bordillo de la cera, en la mà, hi ha la canica, que es diu avui, tots eren boletes, i tiràvem a pegar-li al contrari. Si li pegàvem, el contrari s'aportava. Si no li pegàvem, tirava al contrari. Això era un dels jocs. L'altre era el gimbori, que era saltar uns quadros i... Després n'hi havia un altre que quan plovia agarràvem un tros de terreno banyat i en un ferro que tinguera punta jugàvem a estacar-lo. Entonces, si s'estacava, podies fer tu un terrenet. Rodaves el que volies i deixàvem un terrenet. Entonces, podies tornar a tirar. És com si diguérem, les províncies dels països, una cosa així. Però era bonico. Després me'n recordo que jugàvem a Parao, en la Glorieta, que hem jugat moltíssim en la Glorieta, perquè no hi havia altre lloc on anar. Es deia bàsquet, jugàvem a bàsquet. Espera, a Parao era a córrer. Em pegaven una palma i arrencaves a córrer. I anaven darrere de tu a pegar-te la palma. Si el pegaven, tenies que anar tu a pegar-li la un altre. Saps? I bueno, han corregut per allí. El que cuidava la Glorieta era un home que vivia allí, en la casa. Li diem el tio Pocholo. I quan arreplegava les fulles dels arbres, anava amuntonant-les en diversos puestos. I nosaltres tiràvem de cap damunt de les fulles. Després eixíem d'allí, mos picava tot. Anàvem a casa i bueno, mos bonegaven, però pegar-vos no ens han pegat mai, saps? El tio Pocholo mos la caçava, perquè no fem mal a ningú. Alguna perilla hem trencat, però allí hi havia una bassa també, enmig de la Glorieta. Hem entrat dins de la bassa, en uns llimacs així d'alts, i això de moment no me'n recordo. I a l'hora d'anar-se'n a casa sempre diem, anem a fer l'última, i es pegàvem la palma, l'última, i claro, i arrencàs a córrer. En una d'aquestes voltes, jo me'n recorde que estaven alquitranant el carrer Major. Entonces hi havia montones de pedra deixada viva, com si fuera mármol o pedra. I jo li pegué l'última a una companyera, que per cert era monjeta, ja ha faltat. Li pegué l'última i pegué mitja revolta i allà me'n vaig jo per damunt del muntó de pedres. Bueno, allà va ser una odissea increïble. I després hi havia un joc que es deia la trompa marina, que era una trompa grandeta metàl·lica, tota en colorins, tota pintaeta de colorins. I tenia en el centre un palo que era una espiral. Entonces estiràvem el palo de la espiral i l'apretàvem fort. Entonces la trompa marina rodava molt, molt, molt i feia un sonido. Era molt bonico i és una pena que hagi desaparegut aquest joguet, però no n'hi ha en cap de lloc. Bueno, doncs de moment una altra historieta.